Dotzena mostra Sant Cugat, punt de trobada. Productes de la terra i de mercat de pagès tenen el seu propi espai aquí, a la plaça Sant Pere i al carrer Major. Una parada obligatòria per tots aquells amants dels productes agroalimentaris, de qualitat i també de diferents comarques. Anem a conèixer una mica més aquest espai. Estem aquí amb la Natàlia i l'Aitana en aquesta parada i ens van explicar una miqueta què podem trobar a la seva parada. Hola, Aitana, ens pots explicar una miqueta en què consisteix? Estem aquí a la mostra doncs, per portar una petita mostra dels productes que tenim de Comerç Just, també una mica de material de difusió i compartim la nostra parada amb l'entitat Ortiga. I aquí al meu costat tinc la Natàlia, que és de l'entitat. Natàlia, explica'ns ara tu una miqueta. Doncs jo t'explico. L'Ortiga és una associació que hi ha aquí a Sant Cugat, a Valldoreix. Produïm producte ecològic a Collserola, a una finca que es diu Camp Montmany, i el que estem oferint és una mica la difusió del nostre projecte. I aquí tenim tot una mica de productes de les dues entitats. Quin producte destacaries entre tots? Clar, jo de part de l'Ortiga el que destacaria és el nostre oli, que sí que el tenim a la venda, que és un oli produït aquí a Camp Montmany. Estem recuperant una hectàrea d'oliveres bicentenàries que han estat abandonades durant molt de temps i llavors és una feina que està sent molt complicada, però que surt un oli que realment és molt bo i que per mi és molt valuós, no? També té molta riquesa també històrica. Ens trobem aquí amb el David d'Olis 1921. Hola, David, ens pots explicar una miqueta què ens portes en aquesta mostra? Sí, mira, en aquest moment el que tenim aquí són, diguéssim, tres tipus d'olis diferenciats. D'una banda, les Trilles i 1921, que són de la cooperativa de Bellaguarda, que és de la cooperativa de la qual som. D'una banda, les Trilles és l'oli, diguéssim, de campanya. Tots aquests olis que tenim aquí són olis d'oliva arbequina verge extra, és a dir, són de la màxima qualitat, simplement agafar l'oliva, exprimar-la, treure el suc, bàsicament, i envasar-lo, I per una altra banda tenim, diguéssim, una mica una edició especial, que és una mica el nostre producte estrella, que és el 1921 Bellaguarda, que fa referència a l'any de fundació de la cooperativa. Fa dos anys vàrem celebrar el 90 aniversari i per commemorar-lo vam llançar aquest tipus d'ampolla tan bonica. I per altra banda, aquí tenim sobretot de la cooperativa de Granyena, i perquè sobretot a l'àrea de Sant Cugat tenim molta demanda també d'oli ecològic, estem portant l'oli ecològic de la cooperativa de Granyena. I quines expectatives tens dintre d'aquests dos dies de mostra? Quines expectatives tens de cara al negoci? Sobretot donar-nos a conèixer encara més, perquè nosaltres bàsicament formem part del mercat de pagès, que organitza l'Ateneu de Sant Cugat, vol dir que dos dissabtes al mes, el segon i el darrer, estem aquí presents, els matins, ja portem pràcticament dos anys, per tant hi ha una part de la població de Sant Cugat que ens coneix, i el que voldríem és precisament utilitzant, diguéssim, l'amplificació d'aquest mercat d'aquests tres dies, doncs precisament que ens coneixéssim molt més. Bàsicament això, no? Després una mica les vendes funciona molt, no? El boca a orella, i aquest és una mica el nostre objectiu. Jo les vaig... A vostè ha estat aquí, ens podia explicar una mica què li ha semblat el tast? Pues m'ha semblat molt bé, un oli molt fi, molt gustós, i m'ha agradat, perquè a mi m'agrada l'oli bo, m'agrada, soc d'oli bo. És d'oli bo, no és important un oli bo? Per mi sí,
Per mi sí, tant a les amanides com els fregits. M'agrada un oli bo. I què li està semblant l'experiència a la mostra? M'encanta, molt maco. Jo trobo que l'Ajuntament aquestes coses les tindria que fer més sovint perquè li dona molta vida al poble i és el que li fa falta en aquest poble, vida. Que la gent pugui sortir a passejar, a gaudir de les coses artesanals, m'encanta. Què és el que li agrada més de la mostra? Les paradetes, els menjars. Sí, les paradetes, els menjars, que hi ha molta mena d'embotits, d'olis, de molta mena de menjars, m'agrada. Sí, sí, sí. Pues moltíssimes gràcies. De res. Moltes gràcies. Més? És difícil, eh? Em poden explicar què venen a veure, què venen a buscar, amb quines expectatives venen a la mostra? A mirar-ho tot. A veure les novetats. A veure novetats. I si hi ha una novetat, llavors hi farem cap. Més, sí. Però clar, de moment pues, hem de mirar-ho, perquè clar, en tanta parada i tanta mostra, pues, clar, és que cada any és més gran això. Què els agrada més de la mostra? A mi, els menjar. Sí, nosaltres, com que ja no necessitem ni sabates, ni roba, ni sombreros, pues l'únic que es queda ja és menjar i beure. Creuen que la mostra va molt bé per Sant Cugat, va molt bé per als comerços de la ciutat? Jo crec que sí, segur, perquè sí. Crida la gent se n'acostuma a vindre a la mostra i després venen a comprar a les botigues, comprar, sí. Això és important, vull dir que clar, cada cosa al seu lloc, si no es fes res, pues jo suposo que acabaria mort, com la majoria de pobles, que la gent se'n va a la gran ciutat perquè el poble s'ha mort. Vull dir que és una... sembla una controvèrsia, però és així mateix. I demà suposo que tornaran a venir a la mostra, no? Ah, demà han de vindre la despedida. Faltaria més.